dijous 11 de setembre, Valldoreix s'uneix un any més a la celebració de la Diada Nacional de Catalunya. En primer lloc, la Coral Harmonia de Valldoreix ha cantat quatre peces, entre les quals estava l'himne de Valldoreix i l'himne dels Segadors. L'alcaldessa de l'MD de Valldoreix, Montserrat Turu, ha recordat durant el seu discurs a tots els valldoreixencs i valldoreixenques el cinquantenari de la creació de l'MD de Valldoreix. És un dia, particularment és un 11 de setembre que, diem, que va acompanyat d'una data que és molt important per nosaltres. Avui aprofito per recordar que el que estem celebrant durant tot l'any és el cinquantenari de l'entitat municipal descentralitzada. La nostra administració ha fet un llarg camí que va de la reivindicació d'un govern local propi durant els anys 50 del segle XX a un assentament sòlid de la nostra institució a les primeries del segle XXI. Aquests 50 anys de continuïtat institucional, aquests són els que ens han permès preservar la nostra identitat, el que ens han permès governar els nostres interessos comuns en una perspectiva de llarg abast. La novetat d'enguany ha estat l'estrena de la sardana Poble de Valldoreix, composada per Joaquim Soms i interpretada per la Cobla Amoga de Girona. La proximitat de la celebració de la Festa de Valldoreix, que comença demà divendres dia 12 de setembre, ha fet que avui sigui un petit preàmbul de les festes majors. Doncs comença la Festa Major Valldoreix, tenim tota la il·lusió depositada doncs, en que doncs, sigui una festa que resulti doncs, lo més divertida possible, doncs, però sí que tots els actes de la Festa Major doncs, van encaminats a intentar gaudir al màxim doncs, tant els joves com la gent gran i els nens petits, no?